jo no me'l tinc que menjar, a mi no em facis berenar. Què va fer? Va agarrar i va tirar el pa en terra per no menjar-se-lo. Escolta-lo, està escoltant-lo, Bueno, i vas començar a xafar el pa, i vinga de xafar el pa. Conforme anava xafant el pa, se n'anava pa cavall, i va plegar a l'infern. Sabeu? Va plegar a l'infern. Entonces va anar i ella, quan va entrar a l'infern, es va veure allí, mare de Déu, tot ple de xiquetes més roïns, allí pegant-se unes en altres, i ella es va posar a plorar. On nana diu, mare de Déu, però què has fet? Diu, tu t'has portat molt mal, has xafat el pa i te n'has entrat pa cavall a l'infern. La xiqueta plorant, jo me'n vull anar a casa. Ni pensar-ho, tu no te'n vas, tu t'has portat molt mal i no te'n tens que anar a casa. Bueno, la xiqueta, vinga que te vinga, qui vinga de plorar, que estava ja, però ja malalteta del tot de tant de plorar. I a d'ella li estiraven el monyo i li feien de tot. Perquè allí estaven totes les roïnetes que es clavaven baix de l'infern. Bueno, va haver una hada que la va sentir i va anar. I li va dir, què el passa, xiqueta? Diu, què em passa? Diu, pues que jo he xafat el pa i m'han tirat a l'infern. I jo ara et promet que no en xafaré mai més.